dir Lluís Calvo i us diré uns quants poemes d'aquest llibre que es titula L'espai profund, amb què vaig guanyar l'últim premi Carles Riba. Començaré per un poema que es titula Vagareig, que és una cosa que he defensat bastant, el fet de caminar i de no saber molt bé cap on tires, no? Anar fent camí. Diu així. La petja ve d'enlloc i es fa aventúria, nòmada de la bondat que creix endins i que es diu somni. És aquesta la fita que mai no roman quieta ni dorment quan surt impetuosa dels caus del pit brugent. I què més vull si el cor du gran volada? Mira'm, sóc l'oblit. Amb quatre núvols faig un món i amb dos me'n vaig de casa. Silencis. Fill dels xiprers i pare de l'absència, he perseguit la fi per dir el viure i el viure per comprendre el guany dels morts. A mig camí del son i la virtut, parlo quan callo i callo per desdir-me. Aquest poema es titula Salístia. És una paraula que li agradava molt a l'artista Jordi Fulla, que malauradament ens ha deixat. I jo vaig col·laborar amb una exposició d'ella a Can Framis i va agafar un poema meu que també parlava de Salístia i ho va incloure en una obra seva. Doncs diu així el poema. La nit s'esterrossa amb mil llums blanques. Tot és espurna, desvalgut fragment, riota d'un abisme que no sabem predir. Cerco l'aigua d'un pou molt fondo. El fred ve de lluny i embalbeix la parla. Res no és sobrer, res no és profà. Si del temor n'has obtingut bellesa, ets un dels nostres. Si de l'ordre n'has fet paura, t'obro la porta i et dic germà. Aquest llibre està escrit entre el Pirineu, on som mare, i també al Nepal, a l'Himàlaia. I a Katmandú hi ha diversos temples dedicats a Pashupati, que és el senyor de les bèsties, que és com un avatar de Shiva. I aquest poema es titula així, Pashupati. Dóna'm les cendres i l'escalfor del cos encès en una pira. Allunya els subterfugis i guarda'n les restes. Envellir és regalar un instant a l'eternitat, però els morts se'n van mentre acullen la vida. La veritat és aigua, la solitud és fum. En el més baix s'esdevé el més alt. Miolo com un gat, bordo com un gos. Sóc el senyor de les bèsties. Aquest poema es titula Corrent. La tarda en l'aire, un cosi de mercuri, tan fluent que el voldria volander. Quillat a dalt d'un roc, anhelo res. Amb rajolins l'instant, ben lliscadís, a borbollons, els dies que no encalço. Sóc riu, sóc pres, malleta el mot que em salva. M'enfujo i caic. Demà vol dir mai més.